presentem un document que serà el guió de les polítiques de joventut dels propers anys. Diem guió, no? És un full de ruta, per tant, sempre podrem anar incorporant noves accions, si així ho considerem, en un moment donat del mandat o si sorgeixen altres noves qüestions. Anem vers a dignificar i potenciar les polítiques de joventut i respondre a les necessitats d'un col·lectiu poblacional molt gran a la ciutat, com dèiem, no? Hem volgut posar èmfasi en un pla de joventut en clau transformadora, tot reforçant les polítiques de joves d'entre 18 i 30 anys. Llavors, aquest pla local de joventut és una aposta clara per dignificar el paper del jovent a la ciutat. Com ho farem? Doncs treballant principalment al voltant de 5 eixos. Primer, generar una oferta alternativa a l'oci dominant al voltant de la nit i el consum d'alcohol, que promogui llavors la cohesió social i les relacions saludables. Això passa per oferir espais i alternatives culturals d'oci i de lleure als adolescents i joves, passa per repensar el paper que poden jugar els diversos espais públics i equipaments i, sobretot, per tenir una capacitat innovadora i creativa molt poderosa, ara que, amb la conseqüència de la crisi sanitària de la pandèmia, ens deixa una mica entredit tot allò que és ajuntar-nos, no? Però això no vol dir que no hem de deixar de pensar en oferir una alternativa d'oci al jovent de la ciutat. Segon, promoure el feminisme i les relacions d'igualtat, perquè un món més just passa per una societat sense desigualtats per raó de gènere. Per tant, cal treballar aspectes vinculats al gènere i l'educació sexual i afectiva entre joves i adolescents i dissenyar, per exemple, programes i activitats esportives amb perspectiva de gènere i, evidentment, treballar per la prevenció de tot tipus de violències masclistes des dels joves i des de l'adolescència. Tercer, fomentar els processos formatius i potenciar l'acompanyament al món laboral. Cal que tota persona jove, independentment de les seves condicions materials, pugui tenir un acompanyament i accés al món laboral en condicions. Això passarà, per tant, per millorar la informació i l'orientació i l'acompanyament, ja sigui per entrar a retornar al sistema educatiu o per facilitar la transició cap al món laboral. I també passarà per combatre la precarietat laboral de jovent. Cal conscienciar al voltant de quins són els drets que tenim com a treballadors i, per tant, no abocar nous treballadors al món laboral sense conèixer quins són els nostres drets. En quart lloc, promoure l'esperit i el pensament crític en un moment d'emergències múltiples, com poden ser la social, l'habitacional o climàtica. Llavors, creiem que cal promoure la creació de consciències crítiques pel futur que ve i, com dèiem, sobretot sensibilitzar el jovent entorn a l'emergència climàtica perquè els hi va el futur. I, en cinquè lloc, fomentar la participació, com comentava abans la regidora, i generar una estratègia comunicativa pròpia. Això passa per establir canals de comunicació efectius entre l'administració pública i els joves a qui s'adreça i per fomentar la participació del jovent més enllà dels canals formals de participació. Serà molt interessant veure com podem teixir un programa d'oci juvenil de forma participada. Al final, de formes d'elaborar aquest pla o del procediment, doncs n'hi ha moltes. Nosaltres també teníem la intenció de poder tenir un pla local de joventut sobre la taula, almenys amb uns eixos principals de treball l'abans possible i no endarrerir-nos i arribar a mig o quasi a final de mandat, amb el qual es revelaria al final absurd aprovar-lo. Vam intentar també compaginar la qüestió de compartir amb vosaltres amb els grups de l'oposició el document i això. En tot cas, encara ens queda marge d'aquests 20 dies d'aprovació inicial. Crec que en podem parlar tranquil·lament. Insistir en que és un pla local de joventut, és un guió de treball, és un full de ruta de les polítiques de joventut que estableix, evidentment, hi ha mesures concretes, però també al final unes directrius clares. Això no vol dir que no puguem treballar al llarg del mandat amb més qüestions d'esports o les altres qüestions que s'apuntaven. Dir també que hem volgut prioritzar alguns eixos concrets de treball perquè al final el paper ho aguanta tot i fer plans locals de joventut o plans de la tipologia que siguin molt fastuosos o molt magnànims acaba passant que després, com que no hi ha indicadors d'avaluació, com que no hi ha un seguiment real de les mesures que s'hi fan, doncs són un brindis al sol i nosaltres no volíem fer això, volíem fer un pla local de joventut aterrat a unes prioritats que creiem que són, valgui la redundància, molt, molt prioritàries, no? També per això volíem una mica encaixar el pla local de joventut amb aquests eixos.